what a wonderful moon. Yes, I think to myself, what a wonderful Bona tarda, benvinguts a Mallors. Ja tornem a estar en tots vostès després del Nadal i ho fem parlant d'una de les festes més tradicionals al nostre territori, Sant Antoni, el patró dels animals. És la festa per excel·lència de l'hivern que té un caire cultural i etnològic important a les nostres terres. Són moltes les poblacions que aquests dies preparen activitats al voltant de la festa. I per a conèixer una mica més aquest tema, m'acompanya avui amb mi el senyor Josep Rocamora. Bona tarda, benvingut. Hola, bona tarda. Com estem, Josep? Bé, molt ben assentats i bé. Vostè té un bon currículum, va heretar l'ofici del seu pare. Sí. Va estar també 9 anys a l'Ajuntament de la Torre de l'Espanyol, el seu poble. Sí, sí, 9 anys. També va ser pessebrista. També. Entre les seues aficions. Trobo que saben moltes coses, eh? Trobo que saben molt, no? Col·lecciona clauers. Clauers. Aficionat a la fotografia. També. I vostè té l'honor de posseir una de les col·leccions d'eines antigues, no? Molt important. N'hi tinc, però també... Sí, el tinc algú. Bueno, doncs si vostè mos deixa, anem a conèixer-lo una miqueta millor, com a protagonista... Com vostè vulgui. D'avui. Jo primer començaria preguntant-li a la Torre de l'Espanyol. És un poble petitet? Sí. Com és el seu poble? Doncs miri, la Torre de l'Espanyol és un poble de la Ribera que actualment deu tindre uns 670 habitants, més o menys. Aquest poble es dedicava, antigament, es dedicava al 100% a l'agricultura. I es feia... El seu producte estrella era l'oli. Ara, després, les ametlles, el vi... Actualment la cosa ha canviat molt, perquè molta gent treballa a la indústria a fora, els estudiants també van a fora, i l'assumpte de l'agricultura ha canviat perquè ara el que es fa principalment és la fruita. La fruita principalment és el préssec, la cirera primer, el préssec, que es fa de molta qualitat, perquè és préssec primerenc i la qualitat és molt bona. Després també fan bon vi, millor dit, perdoni, de vi no se'n fa gens, el que es fa és bon oli i ametlles. El vi no, el vi s'ha perdut, allà no se'n fa gens ja. Podem dir que és un poble plenament dedicat a l'agricultura, no? A l'agricultura, sí. Molts pagesos, també, llavors. El que passa és que ara, en la maquinària que hi ha pocs pagesos que agafen molt i dolent. És diferent d'abans, que anaven els animals i tenien tots moltes parcel·les molt petites. Ara no, ara són els tractors, doncs agafen parcel·les molt grans. Però el que ja dic, el que hi ha més és la fruita. Aquest és el principal del poble. Hi ha un poble en tradició dins de l'agricultura, com vostè diu, la fruita, l'oli... Vostè a què es va dedicar? Jo, el meu principal ofici ha sigut sempre el de carter. El de carter també he fet una mica d'agricultura per passar el temps, i després m'he dedicat també a l'ofici del pare, no de baster, sinó de matalasser. Feia matalassos, o sigui, de llana repassats, refent els matalassos de llana. Clar, l'ofici que vostè m'està comentant, que se dedicava a ser carter... Sí, sí, el carter.
no és un ofici relacionat en el sector de l'agricultura, però també deu ser un ofici que en el temps ha degut anar... Ha canviat una barbaritat, perquè abans el servei de correus, el quarter sempre, quasi sempre era del poble, no venien de fora, i normalment passaven de pares a fills. Doncs en aquell temps a casa la feina de carter la sabia fer tothom. O sigui que a casa meva repartia la mare, repartia mon germà, repartia jo, tots sabien fer l'ofici de carter. El pare ho va fer, va començar l'any 52, l'any 52 van començar a fer de carter, fins a l'any 70 que m'ho van passar a mi. A l'any 70 que m'ho van passar a mi ho vaig fer 5 anys com a interí, després feien un examen a Tarragona, un petit examen, i et passaven en propietat. Però llavors no et donaven contracte. En aquell temps no et donaven contracte, sinó que et donaven una credencial. Sí. I clar, jo sempre l'ofici de carter el porto a la sang. L'he portat sempre perquè de petitet ja repartia. I oficialment ho he fet 43 anys. Molt bé. Sí, que... Són molts anys perquè claro, pareix que sigui un ofici familiar, no? Per lo que... Sí, en aquella època sí, ara no. Ara no. No. Ara ha canviat molt tot això. Doncs sí, ara els carters ja no hi van en credencials, van en contractes, tenen un contracte. I normalment, quasi sempre, solen ser de fora del poble. No són del poble. Jo només feia de carter a la torre i prou. O sigui, anava a Escó a buscar les cartes i repartia a la torre i s'ha acabat. Ara, quan me van jubilar, doncs van agafar i ho van juntar. Van juntar la torre i Vinebre, que és un poble del costat. I ara la cartera de Vinebre doncs, ha de fer el servei de la torre i Vinebre. I ho ha de fer ella. El ser cartera titular ho ha de fer ella, no la pot ajudar ningú. No poden fer la família com en van. Només la poden substituir quan fa vacances, així, que venen un carter a substituir. Però sempre ha de ser així. No, és com abans que tothom donava un cop de mà. Però ara no, abans mos coneixíem tots i era molt diferent. A més, a les cases del poble mos coneixíem tots. En vez de donar la carta certificada baix al carrer, entraves dalt al pis i et firmaven dalt. Bueno, era molt diferent. Era molt diferent, no, ara? Sí. La confiança, no?, del poble. Sí, i tant. Molt bé. I avui en dia, el senyor Josep, a què se dedica? A què em dedico? A fer de jubilat. Ah, mira, bon ofici. Sí, o sigui, una mica l'hort, a cuidar uns bons aliments i passar el temps. També faig còpies de fotografies antigues que em deixen la gent, faig còpies per a guardar-les. Col·leccionar m'ha agradat sempre, com hem dit abans. M'agrada molt ser filatelista. Col·lecciono sellos de fa molts anys d'Espanya, sellos d'Espanya. Sí. Després també em dedico els ratos perduts a fer cosetes amb fusta, amb un torn que em van regalar molt antic, que és un torn de ballesta, que diuen, que la tenia un senyor que feia cadires. I també m'agraden les coses antigues. Les coses antigues també m'agraden molt. Hi ha un senyor que me les porta, que les compra als Encants de Barcelona, i sempre me'n porta. Però ja li dic petites, Ah, petites. Perquè grans no són grans posables. Grans no? Per què? Perquè no són posables. Ah. M'agraden les petites. Les grans també m'agraden, però no són posables. I vostè, quan li porten, què fa en elles? Les guardo, les poso en una lleixa o el que sigui, la gent les veu. Les restaura, també? No. No, tot li porten per... Només haig fet, en el torn aquest, doncs faig cosetes de fusta i coses així, però per passar el rato, res més. I quin tipus de coses fa vostè? Bueno, mira, haig fet clauers, haig fet jocs d'exedrés, haig fet figures, vaig fer una reproducció del calze de l'Iglésia, del calze també vaig fer una reproducció, en fi... Cosetes d'estes. Cosetes d'estes, molt bé. Déu-n'hi-do el que li dona la vida de jubilat, Sí. No es pensi, que no es para mai, No es para mai, no? Bueno, això és important. No es para mai. Què faríem sense fer res, no? Ui, i tant, ens faríem grossos. Nosaltres, com jo anunciava, parlem avui, no?, d'una festa molt típica, que és la festa de Sant Antoni. Vostè també està molt vinculat a aquesta festa. Bueno, vinculat... Saps el que passa? Que la festa de Sant Antoni per la torre és una de les festes més importants que hi ha. Hi ha la festa major d'estiu, però aquesta és molt més important. És important i una mica implica a la gent del poble, un poble menut. Jo sé que vostè, entre tantes coses que ha fet, ha sigut baster.
Basté, sí. Què és això de basté? Basté és el mateix que guarnicioner. Guarnicioner i basté és el mateix ofici. I mos ho explica? Sí, i tant. Què fa un basté o un guarnicioner? Un basté? Pues bueno, nosaltres mos dedicàvem, perquè el basté era el pare, no jo. Ah. Mos dedicàvem a arreglar les eines dels animals de treball, o sigui, collars o bordons, totes aquestes coses. Mos dedicàvem a arreglar i fent de noves. Llavors el pare es va posar malalt i jo ja, com que la feina d'aquesta de la pagesia en animals va caure molt, jo ja no vaig continuar fent l'ofici. L'únic que em va quedar va ser l'ofici de matalasser. Això sí, això ho vaig continuar fent sempre, arreglant matalassos de llana. Però lo de basté no va continuar. Ja no ho vaig fer, ja. No hi havia demanda, no? Jo no hi havia demanda i el posa el seu pare malalt i la demanda... Ara és diferent d'ara, que ara hi ha pobles que hi ha molts cavalls i treballen molt en eines que eren molt més boniques que no pas abans, perquè treballaves en cada cosa que es va dir. Perquè vostè, clar, relacionat amb els animals, han dit que Sant Antoni, el patró dels animals, vostè em diu que a la Torre de l'Espanyol hi ha molta tradició en Sant Antoni. Què m'explicaria com a coneixedor vostè de la festa de Sant Antoni? Bueno, mira, la festa ara ha canviat molt del temps d'abans. Abans tothom era agricultor, Treballar a la indústria no hi treballava ningú. Els estudiants fora no n'hi havia cap. Tots estudiaven al poble. Però què passava? Que esperaven la festa major amb candeletes. I la disfrutaven molt i, en fi. Sant Antoni era la festa major a la Torre de l'Espanyol? Com? Sant Antoni era la festa major? Era la festa major d'hivern, sí. Després n'hi ha una altra a l'estiu, però no tenia la importància d'aquesta. Aquesta, llavors, passava una cosa. Hi havia una societat que és la que llogava les orquestes i tot això. Clar, a l'hivern eren més barates. I els més barates sempre portaven molt bones orquestes. Molt bé, molt bé. I què es feia a les festes de la Torre? Què es feia? Doncs mira, les festes d'abans eren molt diferents, perquè mira, aquí tinc un programa que és de l'any 43, 1943, Això aquí, és una relíquia, de col·leccionista. I aquí, només mirant el que feien el dia primer, el dia de la festa major, els altres dies eren iguals, perquè feien el mateix. Doncs hi havia, eren no parar. Perquè començaven a les 8 del matí, la banda municipal, que hi havia una banda municipal que feien ball i feien de tot, ja feia passacalles. Després, cap allà a les 10 i mitja o així, sortien les senyoretes amb els... amb el pan beneit. Pan beneit eren unes coques molt grans que feien, que ho feien els concejals. I portaven les senyoretes que dien els concejals, o sigui, un de la família o així. Després, quan arribaven a missa, a les 11, ja feien la missa solemne. I allí pues, ja cantava la coral que hi havia del poble, que hi havia un padre, que llavors li diem un padre, que era alemany, que li diuen el padre Conrado, i aquell tenia coral, tenia músics, tenia de tot, petits. Això a les 11, però és que a les 12, quan sortien a les 12, feien carrera de peu, carrera pedestre, amb uns prèmits, però molt sucosos. I en què consistia aquesta carrera? A córrer, a córrer peu. Una corrida. Eren corrides. Molt bé. I què eren els prèmits? Els prèmits eren fabulosos. El primer prèmit era un gall. Molt bé. I 15 pessetes. Ah, en aquella època molt de diners. 15 pessetes ja podies fer. El segon era un conill, que era el típic, i 10 pessetes. I el tercer era una ceba, però grossa, i 5 pessetes. Ah, molt bé. Però després, imagines com anava l'assumpte, després a les 12 feien la carrera, però és que a la una ja hi havia el ball de vermut. I allí és quan se presentava l'orquestra que venia a les festes. Que en aquella època era l'orquestra Los Fachendes, que era una orquestra molt, molt famosa, que la Torre va vindre molts anys. I aquell any, i aquí hi ha una cosa molt bonica, que portava un vocalista que li deien Raúl Abril, que era el més bo d'aquella època. Però el més bo hi diu, con su vocalista, Raúl Abril, con sus dos potentes altavoces. O sigui, que abans no portaven ni altaveu ni portaven res. Bueno, i després, això l'una, feien el... I a les 12:30, o sigui, que havies de dinar amb un embut, a les 12:30 ja feien el primer concert, ja feien un concert. L'orquestra feia el concert, però a les 12:30, eh? A les 5 de la tarda
feien la professó del Sant. A les 6 tornaven a fer ball, o sigui, que era continu, eh? A les 6 feien el ball. Després, quan sortien d'allí, a sopar com un coet, i a les 9 anaven a fer el ball de la foguera. A la plaça, una foguera que feien, feien el ball. S'acabava el ball, a les 12, pam, tornem-hi cap allà a la societat a fer ball. I durava fins a les 5 o les 6 del matí. I els altres dies igual, eh? Ja no t'ho dic, els altres dies més o menys. Perquè l'orquestra llavors s'estava tots els dies, no com ara, eh? Estic quasi cansada d'este ritme, eh? No, era així. Se vivia la festa a tope. Se vivia a tope i era un no parar. No paraven, perquè en l'altre programa que tinc, que ja no el llegiré, del 61, pràcticament era igual. Més o menys era... Perquè en els tiempos era així. Era detrás d'una a l'altra. Sí. Aquells dies s'havien d'aprofitar... Aquell dia s'anava a tope. Aquell dia, l'endemà, hasta que s'acabava. Sortia tot el poble, suposo, sí, tant, no? A seguir tant, la festa. Tant. Allí, quan s'acabava el ball, no s'acabava mai, que otra i otra i otra i venga. Tenien ganes, sí, molt festeros, sí, a la torre, eh? Sí. També... se feien passacalles, passacalles, no? Que m'ha explicat, i es parava a la casa dels regidors. Això, sí. No, dels que feien les coques, que m'ha dit abans. Exacte. Pues, la banda era del poble, allò que hem dit abans, la banda era del poble, passava a les 8 o a les 8 del matí, començava a fer la ruta, i es parava a totes les cases dels regidors. Allí els invitaven a menjar pastes, a menjar vi bo, s'assentaven, parlaven i vinga a menjar. Ara imagina't al final del passacalles com acabava l'assumpte. No, bufant, però... D'una altra manera, no? No, bufaven bé també. Afinaven. Molt bé. Bé, a part dels passacalles, el ball, tot això que vostè ens està explicant, claro, la festa de Sant Antoni també té un caire religiós, no? Sí, i tant. Què podíem veure relacionat amb la part religiosa? De religió, pues, hi havia molta, molta participació. Perquè, clar, en aquell temps ja començaven el dia d'envans. El dia d'envans ja començaven les completes que es diuen a l'església. Que això ho pagava l'Ajuntament. Ah. O sigui, les completes les pagava l'Ajuntament. I què és això de les completes? Això era uns cants religiosos que es feien envans. No era una missa, sinó uns cants religiosos especials per aquell dia. Molt bé. Després, clar, el primer dia de la festa, ja començaven amb la missa primera, que li diuen la missa de la comunió. Ah. Per què li diuen la missa de la comunió? Molt fàcil. En aquell temps no es podia prendre la comunió si havies menjat. I clar, ho feien aviat de bon dematí, perquè així... La gent pogués després... Després ja feien la benedicció dels animals, que llavors no hi portaven gossos i... Només portaven els animals de feina, els rucs, les mules, tot això, els animals de treball. Després feien la missa major, després, quan s'acabava la festa major, feien la processó dels sants o tot això, i a la tarda, segons quin any, o feien la processó o feien el rosari, però sempre hi havia alguna cosa. Sempre hi ha alguna cosa. Això passava tots els dies. Ja et dic, abans hi havia un capellà, que es diu el pare Conrado, que amb els seus músics i tot això va marcar molt, molt el jovent d'aquella època. Perquè, clar, no hi havia tele, no hi havia discoteques, no hi havia res. Què passava? Que quan hi havia ensaig, sigui de teatre, sigui de música, sigui de cant, s'ajuntaven tots. I allí s'ajuntaven nois i noies. I allí es va fer bastants... Va fer bastants núvios, sí. Després d'una treca de la festa, vostè parlava de les orquestes, però també sé que una vegada van vindre a actuar los hermanos Calatrava. Ah, bueno, allò va ser... Què va passar? Va ser molt bo. Allò va ser en un espectacle, que llavors m'havia vingut... El que ho presentava era un senyor que es deia Ricardo Ordébol, que era molt conegut a Barcelona, que tenia moltes empreses i tot això. I tenia moltes pel·lícules amb mi. I quan va sortir a presentar va dir que en aquest poble teniu molta sort, perquè una vegada que no llogueu ni a Josep Guardiola ni a la seva filla, ve i us venen gratis. Bam, i en aquest moment surten uns hermanos Calatrava, que llavors no eren coneguts encara, cantant aquella famosa cançó de Di Papà. Imagineu-vos la rialla de tothom. Però primer, clar, va ser suspens, van dir, hosti, clar, el Guardiola, i surten aquí. I surten ells, no? Sí, sí, sí. També un altre ball típic allí és el ball de l'Espenta. Sí, bueno, el ball de l'Espenta se fa
al Vall de Plaça, al Vall de la Foguera, sempre abans l'Ajuntament, abans estava en una plaça que era més petita. No era com ara, que és molt més gran, era més estreteta. I al voltant, o sigui, al costat, no al voltant de la Foguera, sinó en un costat, se posaven els jovents i s'amenaçaven uns als altres, a veure qui tenia més força. Es posaven un costat, l'altre. Se picaven. Fins que van començar a estrènyer i s'armava la Mari Morena. Però no va passar, que jo sàpiga del meu record, no va passar mai cap mal. Vull dir que no es va fer mal a ningú. I la Foguera era al costat i ningú va caure mai dintre la Foguera. I per això es diu el Vall de l'Espenta. Sí, va vindre d'allí. Sí. Molt bé. També una vegada dins de les festes, va hi haure algun problema en la Guàrdia Civil? Allò va ser molt bo. Resulta que aquí a dintre del Vall de l'Espenta hi va haver un any que s'hi van voler posar la Guàrdia Civil, a Espenya també, a engrescar, saps? Bueno, i quan aquells els van veure, què va passar? Que es van juntar les dues colles, Espenya no amb ells. I clar, els van apretar de tal manera els tricornios en l'aire, bueno, allò va ser la repanutxa, i llavors els de l'Ajuntament van agafar i van posar una multa al jovent que havien fet això. Ah, mira. Què va passar després? Que sense ni xistir ningú, sense fer cap soroll ni cap escàndol, un va marxar per un carrer, l'altre va marxar per l'altre, l'altre va deixar... I va marxar tothom, va deixar l'orquestra sola. Sí, sí. Vam quedar sols, els hi van fer pagar una quantitat de pessetes, que ara no me'n recordo, no sé si eren 1.000 pessetes o quan ho van era, i ho van pagar tot amb moneda petita amb un cabàs. Se van presentar a l'Ajuntament, els hi van abocar damunt de la taula, i ja tenies el secretari i tots allí comptant. Va ser la repanutxa. Moltes coses, eh? Se feien en aquestes festes. És el que passa. Vostè, en la seva experiència, troba que la festa se vivia més abans que ara? Pues jo crec que sí. Jo crec que es vivia molt intensament, es vivia abans. Pues com he dit abans, tots eren al poble, no hi havia... tots eren pagesos, no hi havia gent que estiguessin fora. Es disfrutava molt la festa. Actualment també es viu força, però més aviat els fins de setmana, o a partir de la tarda. O sigui, totes les... no comencen a les 8 del matí, com ara, sinó que comença a les 7 de la tarda. Igual a les 8 del matí la gent encara està dormint, no? Clar. Molt bé. Bueno, els dissabtes i això és quan fan el Vall de Plaça, perquè abans ho feien dos dies, ara només ho fan el dissabte. I prou. I troba que la joventut conserva aquestes tradicions? Sí, és molt important, això. Jo crec que a la seva manera també les disfruten, les festes. Clar. Ells han de conservar la música actual per ells, però jo crec que les tradicions d'abans també les volen conservar. Potser les modifiquen una miqueta, però tot el que s'ha fet sempre... Sí, però és el que diem, només poden vindre els dissabtes i els diumenges han de marxar aviat. Perquè ve molta gent que està vivint fora o... Solen vindre la gent, sí. Però, sobretot, potser me queda el missatge que aquestes festes tradicionals s'han de conservar, no? S'han de conservar sempre, és el més important. Doncs molt bé, Josep, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos esta tarda. Ha sigut un plaer tindre'l. De res, el plaer ha sigut meu. Tindre'l aquí. Moltes gràcies. I bé, a vostès els torno a veure en uns moments després dels consells publicitaris. Fins aviat. Hola de nou, seguim amb aquesta segona part i seguim parlant de les festes de Sant Antoni. I per parlar d'això, aquí a la taula, a la nostra tertúlia, avui m'acompanyen tres convidats que els presento tot seguit. Al meu costat tinc a Julio Monfort, ja m'he tornat a equivocar. Julio Monfort, ell és membre del Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre. Benvingut, Julio. Hola, bona tarda. Al seu costat, el senyor Cisco Batista. Ell és ramader,
Sí. Eh? Ja està jubilat i durant molts anys ha sigut aviador de les curses d'animals. Després sabrem el que és. Sí, eh? I ha corre també abans, de molt jove. Benvingut. Gràcies. I al costat del senyor Cisco tenim a Josep Miquel Ràdua. Sí. Ell ha sigut pagès tota la vida i participant de les curses de cavalls, així com a els tres toms de diferents poblacions, cosa que aquesta tradició ha heretat la seva filla avui en dia, no? Benvingut. Bueno, Julio, començo per tu, no? Quina és la importància de la festa de Sant Antoni que avui parlem en el calendari festiu del nostre territori? Bé, jo crec que Sant Antoni és el protagonista indiscutible de les festes d'hivern de moltíssims pobles d'arreu dels Països Catalans, tant de Catalunya com del País Valencià com de les Illes. Molts pobles tenen aquest sant com a motiu de celebrar aquestes festes d'hivern. I jo crec que es produeixen tota una sèrie de trets comuns, per tant, tindria de tindre tots un mateix origen que se remuntaria molt lluny, no? Està a l'extrem de que, no ho sé, a Escola l'any 1900... No, el 2006, perdó, crec que va ser, es van fer unes jornades sobre la festa de Sant Antoni arreu dels Països Catalans i que van donar lloc fins i tot a l'edició d'un llibre d'Unidó Sucós sobre aquest tema. Molt bé, un llibre i tot, no? Sí, sí. Però no només del territori, sinó al País Catalans. Van haver-hi participants en comunicacions d'arreu dels Països Catalans. Molt bé. Josep i Cisco, vosaltres, grans experts en la festa de Sant Antoni, com són els preparatius per a aquesta festa? Bueno, antes era d'una manera, ara és d'una altra. Antes tothom era pagès, tots teníem animals a les cases, i ja començàvem pels reis perquè, clar, no hi havia aigües a les cases, anàvem a veure els rius, els animals, i ja pujàvem pel carrer que hi havia dels clots, pues un carrer empinat, i allí tots sabíem anar a cavall. I anàvem a veure i fèiem córrer i ja preparàvem els preparatius. I quan arribava a Sant Antoni, doncs hi havia molts. I a vegades que eren 24 i 25 rucs a la carrera. Hi havia machos, hi havia cavalls, però eren tots animals de treball. Avui ja ha canviat. De bones festes se feien sempre dia Sant Antoni. Caigués en què caigués. I eren unes festes més de la gent del poble. Eren les festes, diguéssim, de la gent de casa, perquè de les capitals no vivia, perquè feia fred, les cases no eren com ara, i, en fi, era una altra cosa. Avui ja es fa el divendres, dissabte i diumenge. Ja és diferent. Els que van a cavall tenen cavalls més per córrer. Ja no parlem dels rucs, perquè els rucs, el circuit que hi ha, quan encara no pugen a cavall, tots cauen. I antes venien per un camí, i se sabia més d'anar a cavall. És a dir, que les festes han canviat molt. De bon se feia el ball, la plaça com se fa, se n'anava la gent al ball, ve el jovent, ve tothom, i ara només veu la gent a la plaça i perquè donen menjar. Ah, vale. Però al ball si en fan, hi anem quatre vells i el jovent ja van d'una altra manera. És a dir, que són les mateixes festes, se fa molta festa, però ha canviat totalment. Ara a la plaça, per el primer dia anem a la clotxa, el segon anem a trepany en guanissa, el tercer dia en pernil, i venen gent, no solament gent d'Escó, gent de fora, i a la plaça no sé cap. Clar. Hi ha més ambient. En això afavorís que es facin en cap de setmana, no? Sí, per això. Potser quan se feia el dia que tocava eren més la gent de... No, no, gent de poble, la gent, doncs, clar, no era com ara, que la gent se desplaça, perquè jo es parlo, perquè jo es parlo de 70 anys darrere, ja, no? Era una cosa i ara és una altra. Hi havia les comunicacions que ara, no teníem cotxe, no ens podíem desplaçar-nos, i era exclusivament de la gent d'Escó. I Josep Miquel ja els dirà que ell ha anat més a córrer que jo. Bé, també va fer uns anys que vaig aviar les carreres. Quizás van ser els anys que va haver més auge, perquè ja al canviar Escó a ser un poble ric o ser un poble industrial, doncs se va tenir cavalls especialment per córrer. Ell tenia un o dos, o els que tenia, i va canviar. I les carreres se van fer famoses. Ara ha tornat a caure, però encara es fan. Molt bé.
Digue, Josep, què volia dir? Jo et puc explicar el que és la meva vida d'anar a córrer, diguéssim, no? Jo vaig començar als 11 anys, el meu pare em va comprar una somereta, el primer dia vaig caure, i així m'he dit ell, tu tranquil, aquí no passa res, tu endavant. I jo endavant, i jo endavant, i jo endavant, i ja està, doncs que als 11 anys vaig anar a córrer i per sort o desgràcia vaig ser el primer, no per sort, desgràcia per sort, vaig ser el primer. I clar, doncs, me van anar pujant, als 13 anys vaig anar ja en un cavall, i bueno, sempre he estat liat, després en pic me vaig quedar, bueno, primer vaig estar sí, molts anys corrent en el cavall aquell, fins que vaig anar a la mili. Llavors s'hi va acabar. S'hi va acabar aquell any. I quan vaig tornar de la mili, pues, bueno, a tornar-hi. A tornar-hi. Després va arribar el canvi de... Però després s'hi corria molt en cavalls, rucs i mules. I jo, si vol que no en tenia prou en un, que havia d'anar amb uns tres, saps? Baixava d'un i pujava l'altre, baixava d'un i pujava l'altre. I allí no passava res. I bueno, després, quan va arribar el canvi una mica del que va ser l'agricultura, els animals, el canvi de tractor, va durar uns anys que la cosa se va quedar un pelet quieta. Però després va ser que jo me vaig casar i, bueno, vam anar a una fira amb el meu pare i vam comprar tres cavalls. Tres cavalls i vam tornar a arrencar les carreres del poble d'Ascó. I després ja em vaig comprar cavalls de més categoria, de més de muntura, diguéssim, saps? Però jo tota la vida he de córrer dels 11 anys fins als 60 anys. Sí, sí. Molts anys, això? Fins als 60 anys vaig estar corrent. Tot un expert. I el senyor Sis, com es feia d'aviador, i tots li miràvem de fer alguna trastadeta, saps? És el més normal. Ara parlarem això de fer d'aviador. Sí, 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 sí. Ell va fer d'aviador i clar, allí el que volies era arrencar davant. I clar, per arrencar davant, doncs havies de fer una trastadeta, no? Que si tocat l'altre, que si este... Pegava crits, però no en fèiem cas. Vull dir, ha sigut un món que jo he enyorat sempre a Sant Antoni, però ojalà no hagués arribat. Perquè passaves una malaltia. Perquè dels nervis. Clar, és el que parlàvem una mica ara, no? D'estos preparatius, que una de les parts que es preparava també devia ser les carreres. Sí, mira, jo et puc dir que el primer dia que vaig anar al cavall, estàvem allí, el que deia ell, que anava a entrenar uns 15 dies abans, estàvem allí, i allí me volien fer pujar un cavallet que havia allí petit, se va presentar el meu pare, i dic, ai, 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 i no. I em va dir, diu, què fas tu? Li diu, què faig? Diu, que no en tens a casa de cavall? Ai, com em va dir allò. Com em va dir allò, vaig marxar, però com un coet, a buscar el cavall. I d'aquest dia ja que no he deixat d'anar a córrer fins als 60 anys. A part dels preparatius de les carreres, suposo que tot el que engloba la festa, també s'elegeix els majorals per a la festa, els majorals, i el clavari. T'ho explicaré una mica. Ah, vinga, va. Ell va ser un punt. Però hi ha tres majorals, són tres, però un és el clavari. El clavari li porten el sant, Sant Antoni, de bons de la... Bueno, primerament, ho explicaré d'una manera, primerament és els tres tombs. Aleshores, al matí es van els tres tombs, volten el poble i van en tres cavalls, ara, en tres cavalls de bons, serà com se podia, i en tres cavalls, o sigui, els tres majorals. Però un és el clavari, que és el que porta la bandera, i de bons, de la iglesia es fa la missa, se li porta el sant a casa seva. Aquell és el clavari. Tots els anys és el mateix? No, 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 no. I els tres majorals són tres anys. I l'any vinent és un altre, i l'altre any un altre. Sí, un cada any és diferent el clavari, i els altres són dos majorals. És a dir, el clavari, repeteixo, és el que té el sant a casa. Aquell és el clavari, però el té un any. L'any vinent se trau, passa els tres tombs, recolleixen el sant a casa del clavari i van a l'església i llavors se fa la missa. Davant de la missa, allà, i llavors hi ha un aperitiu. És a dir, que el clavari invita. Antes era dos coques i un tall de birranci. Però a partir de l'any 93 va haver un que va fer un gran banquete i se fa un banquete, bueno, allà no falta res.
ni en beure, ni un assumpte de dolç, pues, hi ha de tot, hi ha de tot. Convida la gent de, sí, del poble. De bons, no? Se fan les carreres. Antes veníem per un camí, que ara és el camí, la carretera que va a la central nuclear, i de bons era un camí que s'havia de, se'n sapiga molt, anar a cavall per arribar al puesto. De bons, al fer el nuclear se va fer una finca, se va fer una pista i es corria allí, que va ser els anys de més èxit. De bons feien, aquella vegada que feien, fora de Sant Antoni, una trobada que venien cavalls de tot arreu, que em sembla que tu vas vindre, i se feia una gran festa. I de bons, tornant a Sant Antoni, pues, dic, va ser els anys de més èxit, que era quan jo aviava. Ara s'ha fet un circuit molt ben fet, ballat, no cal saber anar a cavall perquè un hagi de dominar l'animal, perquè a l'estavellar l'animal va per dins i no van marxar antes, havies de saber el dominar, perquè igual, quan se cansaven, se n'anaven per davall d'una melemanya a l'oliver, quedaves penjat. No es va fer mai mal ningú, no? Però era allò, era un altre d'allòs. Bueno, tornant a la festa, pues, de bons, de, se fa les carreres i, bueno, ara, en un any, més agafant un aperitiu per tothom, l'Ajuntament d'Escó. Però aquests anys, que tenen una època de seva, i a la tarda, ja quan se fa de nit, pues, se fa encès la foguera. Molt bé, perquè la, diguéssim, la festa ocorre al voltant de la plaça, no? De, sí, sí, a la plaça, sí. D'Escó, i vostè em diu, ara, se farà la foguera, però això necessita uns preparatius, també, la foguera. Bueno, la, sí, ja explico, doncs ho explicaré. Diguem. Bueno, se fa i s'encén la foguera, encenen les autoritats, els majorals, o sigui, els clavari, els majorals, i l'hereu, les pobilles, les pobilletes, i tots van en la candela o la metja, o el que sigui, encenen la foguera. Llavors se fa el ball de la Jota, es balla la Jota d'Escó, se ballen jotes, a vegades se balla una sardana, i pues, antes anava tothom a sopar a casa, ara la gent sopen allí. A la nit continuen, fins que, bueno, està a les 12 de la nit, i llavors ja se'n van al ball i així se va fent les festes. Tornant a la foguera, pues, la foguera tothom portava llenya, i a la porta, que avui se volia Escó, bueno, avui se volia Escó, hi ha la llenya preparada uns dies abans, que la gent porten de fora. Però, com que les està moltes hores a la plaça, no n'hi ha prou de llenya. Però passa que l'Ajuntament la compra o la porta, no se la trauen, no, perquè no n'hi ha prou. Antes se'n deixava més, però se'n gastava menys. Per què? Perquè es feien dos munts de llenya, un subestava a la iglesia, i l'altre era per el que diem, que antes la plaça no durava tant com ara, perquè no hi havia res. Si venien les coques, perquè les coques venien a la iglesia i les venien els majorals, per ser en un dia de cada coca, perquè jo sempre havia vist de molt petit vendre coques els mateixos, perquè els majorals no eren com ara, que els canvien cada 3 anys, quan no estaven molts anys. Molt bé. Vostè m'ha parlat allí a la festa, lo de ballar la jota d'Escó, no? Sí. Jo els convido a vostè i als nostres telespectadors a escoltar-la. Anem a veure. Molt bé.
Donen ganes de ballar, escoltant-la. Això, si balla allí al mig de la plaça, està fota? Al voltant. Això és la foguera. La foguera i tothom la va voltant. I voltes així. El de més està ple de gent. Julio, les fogueres, no? Hi ha algun origen pagà en la Festa del Foc? Sí, les fogueres són un dels elements identificatius de la Festa de Sant Antoni a la major part dels pobles on se celebra. Aleshores, aquesta festa se celebra relativament a prop del que seria el solstici d'hivern i el foc sol associar-se des d'abans de la prehistòria, diguem, des d'abans de l'aparició del món cristià, als solsticis, tant el d'hivern, que seria aquest, com l'estiu, que són les fogueres de Sant Joan. Foc, no sé, el sentit de purificador, en aquest cas també el sentit d'aportació d'energia, diguem, que en temps d'hivern s'agraeix, diguem, que la festa gira al voltant d'aquesta gran foguera. I, a més, jo crec que també un altre tret diferencial és que la foguera es fa sempre per aportació d'esforços de la gent del lloc, per fer-les. Això també és comú a moltes de les poblacions. Molt bé. Un altre element de la festa, no?, la foguera. Els animals, la foguera, sí, i el sant. Molt bé. Perquè també es beneeixen animals, no? No, sí, sí. Aquí, el primer dia, a les 9 del matí, hi ha la benedicció. Els tres tombs, després s'arriba a la plaça i es fa la benedicció dels animals. Després se fa missa, i després de missa se porta l'ossà que s'ha portat de la casa a l'església, se torna a portar a l'altre clavare, el que fa de clavare aquell any, saps? I després les curses. Molt bé. Digue, digue. I una cosa te volia dir, que clar, el que passa a tots els pobles, abans s'arribava i s'arribava a un carrer que diuen els Clots, però clar, els clots era perquè, li devien dir clots perquè sempre hi havia clots, no? Però allò se va empavimentar, asfaltar. I hi va haver uns anys que allí no es va poder fer curses. L'any 2000, doncs, se va tirar una mica de terra per a poder pujar els roquets per allà amunt. Però resulta que en vez de pujar roquets també hi van pujar cavalls. Perquè com jo vaig ser el que vaig dir a la iglesia, que com vam fer la festa l'any 2000, de tots els clavaris que havien fet, tots ens van invitar allí, i allí, dins de l'església, van decidir de tornar a fer curses als clots. Molt bé. I es va tornar a pujar, que la gent no s'ha esperat mai. I en aquestes curses on vostè participava, hi havia rivalitat? Hombre, i tant. Ah, i tant. Era el que interessava. Hi havia molt picoteo d'uns als altres. Sí, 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 molt, molt, molt. Era per colles o cadascú? Cadascú anava al seu, però si et podia passar davant, no em quedava atrás, eh? I, claro, vull dir, ja ho sap ell, que els puestos que podies guanyar els 4 metres, havia de ser els puestos perillosos, havia d'exposar molt. Però no s'hi pensava. Ell no va viure tant la rivalitat com la vaig viure jo. Perquè vostè feia d'aviador. No, però jo ja soc més gran, jo tinc 84 anys. Porta molt bé. Sí, no em puc queixar. I vaig veure que hi havia més rivalitat. Hi havia uns, hi havia els altres, i hi havia partidaris d'un costat, partidaris d'uns altres, però ell ja va viure més companyerisme. Sí, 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 però no era tot companyerisme. Home, tu miraves sempre, jo una vegada venia davant i ho m'anava a passar i allà, esclar, ja veníem a travessar la carretera, anava a agafar el carrer per pujar al carrer dels Clots que diem, que vaig allà a la bàscula, tu ja ho saps, doncs jo el vaig anar tancant, m'anava tancant i ell va haver de fer la volta, però vaig a la carretera i tornar a encarar i quan ell havia encarat els Clots jo li portava 30 o 40 metres. És a dir, sense jugar una mica. Llavors, parlant d'això, hi havia uns que tenien una llegua, que va anar molts anys a córrer l'amo, i per cert era un gran xinet, i quan se va fer vella, la portaven allà a la carrera, la viaven sola i arribava a la meta. I passava per davant de la quadra seva, ni se la mirava. I ha sigut un cas únic. I si tu anaves darrere d'ella, a les corbes te tancava, perquè no li passessis davant.
És a dir, jo no he vist una cosa igual. Estava ben ensenyada. No, no, aquest dia portava molt de córrer, ja, potser quan van fer això, aquest animal ja tenia potser 20 anys. Però jo no he vist una cosa igual. Passar per davant de la quadra és que ni mirar-se-la. Ni mirar-se-la. Sisko, vostè, a part de lo de les carreres, quan se dedicava a fer d'aviador, quina autoritat tenia? Bueno, l'autoritat és que tots han d'obedir al que havia. I lo veien? Home, tant. Josep Miquel se'n riu. Sí, sí. Fem el que podíem, mentre ell no diria abans. No, ja vivim un companyerisme. El que passa és que ens comencem a tocar d'un cul a l'altre d'allò per adestrar-li una mica, aviam si podia sortir primer. Sí, home, l'amor propi sempre és de guanyar. És de guanyar, eh? Però ells ja, els anys que havia, l'havia canviat molt l'assumpte de les carreres. No eren aquests anys que hi havia necessitat, que a vegades un esperava guanyar la carrera per comprar uns pantalons, diguéssim. Allò era una altra època. L'escola havia canviat molt i més que res hi havia molts cavalls que es tenien per capritxo. I ells eren una colla d'amics, de companys que saben com s'arreglaven. Ara, sempre procures d'aviar davant, això és el meu propi que ho té, perquè quan surt a guanyar. A pensar que això és com aquell que fan a partir de les cartes entre companys i procures guanyar i no et jugues res. Ja. I això és el mateix. I aquesta tradició de les carreres de la festa, això passa de pares a fills? Generalment sí. Sí, perquè un iaio m'havia contat de què havia de córrer. Un germà i un pare hi va anar, un cosí meu també, jo també. Encara un germà se'n pujaria a cavall. I ell, doncs, també... És el que es ve a casa, no? I ell encara tenia més tradició, doncs, que jo. El meu pare, doncs, hi anava, però li havia d'anar una mica de contrabando. Però hi anava a missa, al junt del costat de la meva mare, no? I quan ella no es descuidava, ja se li havia escapat. Perquè no volia, saps? No volia, i això. A la meva mare vaig tindre moltes discussions. Però prèmet aquí el temps, jo li deia, guarda-te'l. Aquí el tens, aquesta és segur, jo li deia, guarda-te'l, aquesta. I a córrer cada any. I el meu pare m'ha dit que sí, a córrer, a córrer, a córrer, a córrer. I després he tingut una filla. I també s'han engrescat. Sí, el que no li desitjaria a cap pare, el que em va passar amb mi. Que li vaig passar per tu. Ui. A vegades, no? Quan te la veus per davant i les potes del cavall i tot el rotllo... Perquè també és perillós, això. Hombre, vas a totes. A totes. Vas a totes. Vas a totes, però és un moment molt crític, eh? Jo que diu que Sant Antoni mos guardo, que el que nosaltres diem quan aviàvem, no diem ni un, dos, tres, diem que Sant Antoni mos guardo. I crec que Sant Antoni va guardar a molts. A molta gent. Jo tenia un any, anàvem dos picats, i el que requerien dels clots, doncs que feia tothom, vaig tancar-me una mica massa i em vaig pegar en el ginoll al cantó. Vaig marxar, però em vaig agafar el coll del cavall, vaig caure a terra i no res. Al Vall de Vermut ja ballava. Déu-n'hi-do, també era perillós, això, eh? Sant Antoni, guarde, perquè jo, si no m'hagués guardat Sant Antoni, tot el que he fet no ho hagués fet. Molt bé. Julio, esta festa se manté viva? S'ha tornat més comercial? Jo crec que ells ho han il·lustrat molt bé. Se manté molt viva i, a més, ha mantingut l'essència. Evidentment que ha canviat i s'han incorporat coses noves i músiques noves i actes nous, segurament. Però manté viva aquesta essència dels seus orígens vinculat als animals de treball, vinculats a animals que en aquells moments tenien molt valor i que eren molt importants per l'economia familiar i per la vida del poble. I això, encara que avui en dia aquests animals ja no hi són, per la missió que tenien de treballar i diners, continua, gràcies a Déu, la gent potser pot, però manté aquesta afició, manté aquests animals per mantenir la tradició. I crec que és una cosa que reprodueix a Ascó, a la Torre, i a molts de pobles d'arreu dels Països Catalans. Doncs molt bé, moltes gràcies als tres per apropar-nos en esta festa, en esta tradició, en esta riquesa cultural del nostre territori, més concretament a Ascó. I, bueno... I que Sant Antoni mos guarde. I que Sant Antoni mos guarde. Sí, senyor. Doncs bueno...
En que Sant Antoni mos guarde, mos quedem aquesta tarda. Aquest programa ha estat elaborat per Antonio Montaña, del Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre, i jo els convido i espero veure'ls en el proper programa, on parlarem de fitxatges de futbol. Que acaben de passar una bona tarda i fins aviat.